és breu, no esperis llargament. Viu avui, no et refis gens de demà. No vulguis esbrinar, saber-ho és sacríleg. La fi que tu i a mi, Leucònoa, ens han assignat els déus, ni consultis els càlculs babilònics. Val més que acceptis el teu futur, sigui quin sigui, tant si Júpiter et concedeix molts hiverns, com si és l'últim aquest que amb els esculls apaivaga la mar tirrena. Tingues seny, filtra els teus vins, i perquè la vida és breu, no esperis llargament. Mentre parlem, haurà fugit el temps envejós. Viu avui, no et refis gens de demà. Vaig fugir als boscos perquè desitjava viure amb un únic propòsit: fer front només als fets essencials de la vida i veure si era capaç d'aprendre tot allò que m'havia d'ensenyar. No volia descobrir a l'hora de la mort que ni tan sols no havia viscut. No desitjava viure res que no fos vida. M'agrada tant la vida, ni practicar la resignació, tret que no fos absolutament necessari. Volia viure a fons i esprema tota la substància de la vida d'una manera tan ferma i espartana que em foragités tot allò que no li era propi. Fer una neteja dràstica d'allò que li era marginal, reduir la vida a la seva mínima essència i, si resultés mesquina, extreure'n tota la genuïna mesquinesa i fer-la conèixer al món. Però, si fos sublim, conèixer-la per pròpia experiència i ser capaç d'explicar-ne la veritat després d'aquella propera excursió. Qui dorm de dia i camina de nit no trobarà mai cap fantasma, però sí potser alguna fada. La meva vida ha estat el poema que m'hauria agradat escriure, però no hauria pogut pas alhora viure i escriure. Veiem la tardor del planeta i no res més. Dedica molt de temps a desvetllar el teu desig, però no et precipitis pas, només cal que t'afanyis. On s'abulla que naveguis, tu que navegares amb mi, encara que ara escalis cims més alts i remuntis rius prometedors, sigues la meva musa, mon germà. Qui vulgui que es mori i que es faci enterrar, que jo penso continuar vivint aquí, entre uns pins tan senzills, em sento cada dia més jove. Jo no sé pas que em posseix, i ara m'impulsa a dir en veu alta, no per pregar pietat ni ajut, ni per a confessar que falta allò que m'omple i m'obsedeix.